Amb els anys, el cos perd habilitats i la memòria comença a fallar. Hi ha tècniques i exercicis, però, que poden retardar el procés de l'envelliment. És el que han après més d'un centenar de persones majors amb un taller de prevenció de la dependència. Arriben cada dilluns i cada dimecres amb aquest vehicle adaptat. Il·lusionats perquè surten de casa per aprendre a ser una mica més independents. La llar de la tercera edat Reina Sofia de Palma és un dels 5 centres on l'obra social de la Caixa ofereix tallers per fomentar l'autonomia dels més majors. L'objectiu és retardar les conseqüències de l'envelliment a través d'exercicis físics i mentals i bones pràctiques. Quan ens fem en el sofà, que quasi totes ho fem, ensenyar-nos així que hermós. No a dir ai, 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 sinó cap endarrere i llavors així que hermós. Els usuaris asseguren que els beneficis del curs són molt bons. M'ho arribam a robar i ser bo. Ser bo, perquè són coses senzilles i per aquesta edat són estupendes. He guanyat molt, tant de xapot com de moviment. I la gimnàstica que fem, ja t'ho dic, és molt bona per al nostre estat. Els interessats a assistir a aquests tallers poden informar-se en el telèfon que surt en la pantalla. Està adreçat als majors que comencen a tenir dificultats per les activitats quotidianes. Que va, que va, bomba! Bomba, bomba!